Bé, el que destacaria de Formentera 2.0 és el bon ambient que hi ha entre els professionals que presenten les seves ponències i els alumnes que s'inscriuen. El contacte directe entre els uns i els altres fomenta més l'aprofitament de cada matèria. El fet també que es faci en un indret tan especial com és Formentera i en una època de l'any adient, permet treure el màxim de potencial a tot.